Bé, estic molt d'acord amb moltes de les coses que ha dit ell i que coincideixen amb les que nosaltres hem anat seguint. En primer lloc, abans de començar, he de donar gràcies als gavellins i gavellines per l'assistència i per l'acolliment d'aquests dies. Molt especialment el Pere Portada, que m'ha inundat d'informació, és a dir, he necessitat moltes hores per poder llegir i veure tot el que m'ha arribat a enviar, i també a les persones d'aquí, de Capdepera, que d'una manera o altra m'han contestat preguntes i m'han ajudat en tot això. He de citar la Joana Colom, el Pere Ortí i el Josep Terrassa, que ens ha acompanyat en la visita al castell. També felicito a l'Obreria de la Mare de Déu de l'Esperança i a les autoritats que doneu suport a tot aquest moviment. Bé, dit això, jo em centraré en la festa de la Fiafaia. La festa de la Fiafaia, fiat, és un verb llatí que vol dir fent. Fiafaia és fent falles, és la festa de fer falles. La falla, com vosaltres, és la torxa. Aquesta és una festa nadalenca de solstici d'hivern, de les poquíssimes que resten. Poquíssimes vol dir dos. Vagat, Sant Julià de Cerdanyola. Aviat serem quatre. I molt, molt, diguem-ne, fent una versió molt positiva i esperançada, potser podríem arribar a ser cinc. Perquè tingueu una idea, hi ha 63 pobles inclosos a la Declaració de Patrimoni Immaterial de la Humanitat. O sigui, som minoritaris, som excepcionals. La Fiafaia és excepcional, la llei a llei també. S'ha de dir que fins fa molt pocs anys la Fiafaia era molt desconeguda. Era tan desconeguda que entre Bagà i Sant Julià de Cerdanyola en un dia recte hi ha 3 quilòmetres. En carretera 7, perquè són tortes les carreteres, sobretot a la muntanya. I recordo els meus germans de petits que van fer una visita de feina un dia de Nadal, la nit de Nadal, a Sant Julià de Cerdanyola, i van tornar a casa dient: ostres, a Sant Julià se'ns han copiat la Fiafaia, i van quedar tan frescos. O sigui, no se sabia, perquè el dia de Nadal ningú fa turisme, tothom es queda a casa, i no s'anava d'un poble a l'altre a veure què feien. Era una festa de poble, molt, molt particular. A la Fiafaia ens hem enganxat, ens hem sabut posar a dintre de la candidatura de l'UNESCO, que ens ha costat el nostre, perquè la gent del Pirineu són força tancats, costa molt d'incloure-us, d'incloure-s'hi, i nosaltres érem molt lluny del Pallars. I a més érem del solstici d'hivern, i ells eren tots del solstici d'estiu, i ja havien començat. I sobretot una cosa, ells aconseguir ser patrimoni de l'UNESCO, i per fer patrimoni de l'UNESCO no només n'hi ha prou amb ser excepcional, i només n'hi ha prou amb ser una festa que funciona, sinó que s'han de tenir diners. Això també compta molt. I en el nostre cas ens vam apuntar a Andorra, que és molt petitó, però que tenen molts diners. I ens vam poder apuntar a ells que ens van ajudar. Els pobles del Pallars, són pobles molt petits. Penseu que només n'hi ha dos que tinguin la consideració de festa patrimonial d'interès nacional: Bagà i Isil. Isil té 50 habitants, 50. És a dir, per tots els pobles de Pallars, o sigui, la capital del Pallars, Sobirà, és la capital de comarca, té 1.200 habitants. Estem parlant de pobles molt petits. Bagà seria dels grossos, perquè en té 2.500, però seria dels grossos allà. Quan a Barcelona els dius que ets dels grossos, es posen a riure, perquè a una illa de cases de Barcelona hi ha de més. Anem així. Dit això, vam començar a ser coneguts com a festa d'interès nacional i després com a festa patrimonial. El nostre creixement en aquest sentit, us donaré només una pinzellada. Any 2001 es recupera, la festa no s'ha deixat de fer mai, es recupera la baixada de falles, baixem 17 persones i es cremen 100 falles. És un èxit. Any 2022, baixen 120 persones i es cremen 800 falles a Bagà. Si mai veniu, que esteu tots convidats, no us podeu imaginar què és veure un bosc de falles cremant. És absolutament espectacular. Veniu. Dir que vosaltres teniu, com nosaltres, una festa de falla del solstici d'hivern, que actualment celebreu per la Mare de Déu de l'Esperança. Cap problema.
El cicle de Nadal comença abans i s'acaba per Reis, i per tant esteu dins del cicle de Nadal, i és una llibertat que us heu pres, perquè una cosa ajuda a mantenir les festes és adaptar-se als temps i a les possibilitats de l'època. Penso que la vostra recuperació, vist el que he sentit i el que he conegut i els anys que heu estat sense fer-ho, ha estat heroica. És a dir, no esteu fent una recuperació com nosaltres, que no l'havíem deixat de fer mai i que ens havíem descuidat la baixada perquè per comoditat ens havíem descuidat això, o ens havíem... Vosaltres heu tornat a començar pràcticament de zero. Penso que dintre de la dinàmica festiva hi ha una voluntat de ser un senyal d'identitat de poble que és una meravella i que em té a mi mateix admirat. Us explico ara jo com funcionem nosaltres i de tant en tant faré algun apunt del que veig per comparació amb la vostra, que és el que de fet em va encomanar el Pere. Això és la baixada de falles que fem nosaltres, és la que hem pogut recuperar, el parc natural a Bagapà mana molt i no es deixa fer tota la baixada des de l'origen, perquè hi ha bosc i els hi cremaríem tot, i no ens deixen. Ens deixen l'últim tros del camí. Aquest camí comença 2 quilòmetres amunt. Això és una muntanya que es diu el City, un pujol és una muntanyeta petita, un turó és una muntanyeta encara més petita, un City és una muntanya que talla de cop. Aquí és on serem el foc i aquest és tot el trajecte fins a arribar al riu, al pont i arribar a la vila. És la baixada de falles tal com la fem avui. Però començo pel començament. Aviam si amb aquest continuador jo serem amics. Aquesta és la torre de falla. Aquí és on vivien uns senyors medievals, els senyors de falla, que vivien aquí, i que presidien la baixada de falles fins al poble. La vall de Bagà estava saltejada de petites cases i d'algunes edificacions més grans, com la torre de falla dels senyors de falla. Els senyors de falla, els més importants, eren ramaders, com la riquesa a l'alta muntanya sempre es ramaderia, l'agricultura, però el fred sempre és pobre, i ells eren els que feien la baixada de falla. Tenim un document del 983 on hi surt la torre de falla. O sigui, a l'arxiu de l'abadia de Montserrat conserven l'antic arxiu del monestir de Sant Llorenç desaparegut, bueno, desaparegut en vida pròpia, encara hi és, el monument encara hi és, i tenim 1000 anys acreditats, com a mínim. Això és una colla de jovent collint falla, la falla seria un càrrec de muntanya, diguem-ho així, és una herba de tija alta i que s'ha d'enllaçar per poder-la fer alta. Això és la flor de falla, que dura fins a l'agost setembre, aquest any em penso que fins a l'octubre, perquè ha fet una cola de 1000 dimonis i molta secada, i aquí teniu dos baganesos que estan aquí fent les falles que es cremaran. Jo he anat a fer falles al Pirineu, i la vostra ja és espectacular, perquè tu te'n vas a Isil i ja hi ha un dia que i he estat allà, doncs, estan amb les màquines de tallar, tallant pins, es carreguen mig bosc, tallant pins, pelant-los, traient l'escorça, esberlant-los perquè hi passi l'aire, posant-los a la muntanya i quan et donen un tronc d'aquells per baixar, quedes mort, perquè pesen com un dimoni. Jo sempre he pensat que les falles de Bagà tenien el gran avantatge que eren molt lleugeres en comparació als pins d'Isil, però no tenen res a veure amb les vostres, és que les vostres són molt portàtils i és que més duren. Jo pensava, això no durarà res, i no. Heu trobat una cosa molt, molt, molt a mida. Estic segur que si mai treu el nas per aquí algú d'Isil deixant falles, us envejarà molt. Aquestes són les falles vaganeses. Aquestes són les falles de Sant Julià de Cerdanyola. Si tiro enrere ara, un moment, si ho sé fer... No ho sé fer. Sí, ara sí. Les falles vaganeses són totes d'herba. Les falles cerdanyolenques tenen un pal al mig. A Bagà abans també, qui volia li posava i qui volia no. Hi va haver un moment que un mestre molt savi va voler salvar la tradició, perquè li semblava que anava de menys.
per vegades un poble de muntanya, però amb moltíssima immigració, perquè hi havia mines a la vora. Bagà tenia 1.000 habitants abans de la guerra, no hi arribava, i 2.600 a l'any 66. I aquest mestre li preocupava incorporar les noves persones que havien vingut a la tradició. Perquè les festes tenen molta gràcia i la gent s'hi incorpora bé, si s'ho passa bé. I llavors aquest mestre va tenir la sabidoria de fer una mena de concurs per dir, així tots els nens, tots els que són d'aquí i els que acaben de venir, tots participaran. Va fer un concurs i es va inventar unes normes. Ho lligarem sempre amb vidalba o amb espart, no ho lligarem amb filferros, que era molt còmode pels miraires, i es va, i va dir, diu, els badanesos a partir d'ara ho farem, tan bé que ho farem sense ànima. És massa fàcil això, sense ànima. I ara s'ha convertit en una diferència característica. Aquí tenim el campanar de Bagà, aquest és el mateix, molt bon amic meu, que cada any crida per aplegar els fallaires a la plaça abans de pujar. O sigui, és un senyal. La festa l'hem hagut d'anar, a mesura que s'ha convertit en una festa molt multitudinària, ens ha fet falta organitzar senyals. I un dels senyals de començar és l'aplegament dels fallaires i es fa a toc de corn. Això és un corn que és d'una raça de vaques només d'allà, que actualment està extingida. El corn aquest va venir a Suècia, que encara tenen vaques d'aquesta raça. Imagineu-vos si vam anar lluny. Això són una colla de fallaires aplegats a la plaça, abans de pujar a la muntanya. Es puja a la muntanya i això té una força simbòlica molt important. És el moment que es pon el sol i que la muntanya que veieu aquí al fons, aquí no es pot veure gaire d'efecte del fotògraf, que es torna vermella, és que el sol està declinant. Llavors, és llavors, no abans, que s'ha d'encendre el foc, perquè es recull la llum del sol. El moment de la posta. Aquest és el Penyes Altes de Moixeró. A Cerdanyola, aquí darrere, hi ha el Pedraforca, que és una muntanya molt característica, que veieu que té una llengua de foc al mig. Em diuen Pedraforca perquè fa una banya. El fotògraf sempre diu, faria unes fotos estupendes si talléssiu aquests arbres d'aquí davant, però no, de moment no els hi deixen tallar. Això és quan es posa el Pedraforca daurat o rosa, és quan està. Aquest sóc jo que faig una mica de bruixot i sempre recordo, sempre. Això és important que algú altre ho faci. Hi ha dues figures que amb l'organització dels fallaires a la llarga fan falta, que és el fallaire major, que és el que va donant instruccions, el que va dient ara toca això, ara toca allò, ara ja podeu encendre, ara baixeu, que de fet jo que he anat observant és que teniu un peu de més gent, ja fa aquesta funció. I després una altra és la memòria, recordar, jo no dic gaire res, només dic, mireu, vosaltres, els joves que sou aquí, sou una baula. Una baula entre generacions i generacions que han anat venint al llarg dels segles i els que vindran darrere vostre. Sou una baula i entre tots fem una cadena de temps. És la meditació de cada any, que dura 2 minuts, de pesats mirem de no fer-nos mai. Això és el moment d'encesa, és el moment d'encesa, més o menys, més o menys ho fa doncs, com ho faríeu vosaltres. S'ha de dir que aquesta, si us hi fixeu, la FIFA ja està tallada amb un nus molt especial que s'estreny tant com tu vols i llavors es fixa. Això vol dir que si vols que cremi, crema. Si no va cremant, s'ho mor. Que vols que tiri perquè, bueno, se t'està fent pesada, treus el rinet de la butxaca, talles i llavors fa una foguerada i vas baixant. Això és el moment d'encendre i quan es dona l'ordre, baixes. Aquesta foto és excepcional, és excepcionalíssim, perquè els últims 20 anys a Bagà hi neva, però hi neva cap a gener-febrer. Gairebé mai ens neva per Nadal. I aquell dia, que era el dia que recuperàvem la baixada de Fallers, ens va nevar, que va ser interpretat com un bon auguri. Baixàvem 17 persones només aquell dia. Va nevar i el dia abans estàvem tots netejant el camí per no fer-nos dalt a baix. Perquè aquestes coses es passen.
Aquí teniu una baixada, aquella era la baixada de Bagà, això és la baixada de Cerdanyola. Les llums del final és el poble de Bagà, perquè aquí tot és muntanya. Cada terra fa sa guerra, de manera, per exemple, que jo he baixat falles a Andorra, i Andorra, imagineu-vos el que és la capacitat de l'home d'adaptar-se. El que vol és passar-s'ho bé, perquè les festes són per passar-s'ho bé. Anaven a tallar l'escorça dels bedolls i en feien com un paquet, una cadeneta, i la feien voltar, cosa que té la seva gràcia i el seu perill. I, bueno, s'han hagut d'adaptar els temps. Ara no hi ha temps, no hi ha prou bedolls, els del Parc Natural els hi rufen el nas, ho fan amb paper, ho fan amb un paper especial que els hi fabriquen a la paperera, a una paperera antiga, que ho fan com el temps d'abans. És a dir, mantenen l'essència encara que s'adaptin a les novetats. Això són els fallaires baganesos arribant al poble, allà al riu Estareny i al pont de la Vila, doncs, el pont de la Vila és aquest creuament que el fotògraf va convertir gairebé en una obra d'art, és de les fotos maques que hi ha. Hi ha algunes coses que hem fet simbòlicament al mig, perquè només les hem pogut recuperar simbòlicament. A vegades a la història ens tiren davant i nosaltres no podem tirar darrere. El Vall dels Aranyons, que era el vall que es feia per la Firafaia, no l'hem pogut recuperar. Bueno, sí que l'hem trobat als arxius i això, però era un vall tan antiquat que més que fer gràcia feia riure. Eh? I ens sabia greu. S'ha fet un vall que recorda que s'havia fet vall i simbòlicament doncs, funciona molt bé, ja ho veureu. Doncs també hem fet altres coses com això. Baixàvem de fall, no ens ho deixen fer perquè creuen el bosc. Doncs el dia 21, que és el solstici, encenem un lloc, una flama, com si fos la flama del Canigó o la flama olímpica, i aquella flama encesa amb sílex i amb palla, aquella flama baixa a l'Ajuntament i el dia 24 encén aquella flama, per record que s'havia fet. És una recuperació simbòlica. Doncs també de mica en mica aquestes recuperacions permeten que la gent, tots nosaltres, tinguem la consciència de que allò és bé de molt antic i que som responsables de mantenir un patrimoni excepcional, com el vostre, que és un patrimoni excepcional. Aquí, això que veieu a Cerdanyola, és el que passa a Bagà, hem fet una cerimònia de que els fallaires que baixen a la muntanya, quan arriben, se'ls fa una rebuda. M'he mirat totes les rebudes del Pirineu i a totes fan una cosa o altra. Nosaltres, l'alcalde, abans el rector, ara els rectors estan molt ocupats i no poden ser-hi, n'hi ha pocs, les autoritats normalment posen un mocador amb els fallaires que arriben. És un mocador simbòlic, perquè quan arribes aquí ja t'has cremat, però en tot cas, vull dir, no protegeix, però en tot cas dona el goig de dir jo soc dels que he baixat. Sempre al poble, i això és la plaça Porxada de Bagà, es reparteix el foc a tots. I llavors en baixen 100 i n'hi ha 600-700 que s'esperen i allà a la plaça, al moment del toc d'oració, al moment de les 7 de la tarda, just quan hi ha el toc d'oració, tenim un campaner que ens ve d'aquí sap l'1, perquè ja no tenim campaner propi al poble, perquè les campanes van elèctriques, ens desconnecta l'electricitat i toca el toc d'oració. I llavors s'encenen. Llavors s'encenen la resta. Unes han baixat, les altres s'encenen. Això és a la plaça Porxada, doncs tota la gent aquí cremant. I evidentment, com vosaltres, perquè tenim moltes similituds, saltem. Quan les falles es fan curtes, es tiren al mig i la gent salta. Ara aquí hi ha una cosa que és una novetat. Les festes, totes les festes evolucionen. La nostra, la vostra i totes. Què ha passat amb això que veieu? Això no és gens tradicional, tirar-se falles. No ho és gens. Això va començar per una cosa molt senzilla. Quan a les festes hi ha nens, els nens el que fan és creure. No sempre, però creuen. Fan el que els diuen els pares en un cas així i ja fan molta festa d'això. En el cas de recuperar la baixada, vam posar la norma de que per fer la baixada per seguretat i per altres coses,
A partir de 14 anys, primer vam dir 16, després ja va ser 14, excepte Cerdanyola, que són independents i fan el que volen. Però baixen a 14. Què vol fer? Què vol dir això? Que els nens diuen, quan jo sigui gran la baixaré. O sigui, hi ha un estímul per mantenir-la. I una altra cosa molt important, els joves ja no creuen i volen passar-s'ho bé. I un bon dia n'hi va haver un que va dir, i si m'ho tiro ara que m'ha quedat curta? I van començar a tirar-se les falles. Evidentment, els avis i els pares se'n van anar a la plaça de sota o a darrere i va quedar aquí el jovent tirant-se falles. La capacitat d'innovació dels joves és una cosa que s'ha de tenir en compte. Perquè això, hi va haver quatre persones puristes que van dir, oh, però això no és la FIAFAI, això no hauríem pas de deixar fer, i n'hi va haver altres que van dir, escolta, la FIAFAI es pot passar-s'ho bé, si us ho passen bé, això no empobreix la festa, l'enriqueix. Al final es fa el ball, escolteu, el ball vostre d'ahir és un fi de festa de meravella, Es teniu aquí el jovent molt divertit, molt engrescat, molt participatiu. Ja m'agradaria que el nostre jovent, que el nostre jovent tingués aquest ànim, perquè aquí la festa, el ball de la FIAFAI és un ball nou encarregat amb una noia que es dedica a les festes tradicionals i que ho ha fet amb molta gràcia, va enrotllant i funciona molt bé, però el vostre tenia un ànim de mil dimonis, o el ball aquest, jo considero un fi de festa magnífic per l'Ale i l'Ale i pel que vulgueu. Aquí es fa una rotllana al voltant del foc. Sempre ara hi hem de posar un speaker que digui, escolteu, deixeu de tirar-vos a falles, que si no, no tindrem temps de fer el ball. Perquè, esclar, la FIAFAI està molt acotada. Després ve el tió i els nens volen el tió perquè el tió passa coses. I allò el tió és sagradíssim. Hi ha una altra cosa, que els fills de festa en teca sempre són un bon fill de festa. A Bacà hi havia la tradició, a Baix Cerdanyola, hi ha una tradició nadalenca de dues coses. Una, fan una escudella amb blat de moro escairat, un blat de moro trencat, que és típic, que només es fa per Nadal. Es fa per Nadal, es fa quan vulguis, però per Nadal es feia. I, a més, es feia un allioli especial amb codony. Això ho feia cadascú a casa seva, fins que l'Ajuntament va dir, home, per fer un bon fi de festa, a l'allioli de codony ja li poso jo, i el repartirem coca, allioli de codony, i a Bagà fan vi bo, i a Cerdanyola va dir, nosaltres no, nosaltres fem cava, que això no ho permet. En tot cas, és una altra manera de fer fi de festa. Hi ha algunes coses de ritual, que són aquestes que us he dit de la baula, de les instruccions que dona, després de la baula surt el que fa de cap de colla, que no està oficial, però quasi bé, a Cerdanyola ho fa l'alcalde, que diu, ara el que heu de fer és, al tanto, baixeu-ho a poc, que no cremeu el clatell pel que va davant, guardeu la distància, guardeu les passes, quan sigueu a baix no repartiu el foc fins que toquin. Totes aquestes coses no fan, realment, no fan falta en segons quina etapa de la festa. Aniran fent falta, segur que us faran falta, a mesura que aneu creixent. Ara no fan falta. El protocol ha de ser una ajuda a que les coses vagin bé. No ha de ser una cotilla perquè les coses vagin molt, molt, molt pautades. Una festa és per divertir-se. I el divertiment, el passar-s'ho bé, té un test únic, únic, que és quan tu et vigiles la gent. Si li veus cara de felicitat és que no funciona. Si veus cara de fàstic o d'avorriment, és que l'has pifiat. Allà hi ha alguna cosa que no va prou bé. El test és aquest. No cal que feu una valoració, no cal que es faci una enquesta. No, no, no. Ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou amb això. Dit això, hi ha algunes coses que m'han fet rumiar. Per què Bagà es va perdre la baixada? O per què l'Alei Alei es va perdre? Jo ho he anat demanant amb el Pere, amb la Joana, etc. Es va perdre per la inèrcia dels temps. Mira, no us explicaré el cas de Bagà perquè em sap greu que s'hagin perdut coses i tampoc em posarem el cas de l'Alei Alei. Però a Tossa de Mar, que és un lloc molt turístic i que no està al Pirineu, també va ser repoblat per gent del Pirineu. I feien una festa de FIAFAI que es deia Fem Faita.
Ha dit, quan és la falla, diu un falla. Fem falla. Va, es deia fem falla. Es va fer fins a la Guerra Civil. Però arriba la Guerra Civil, passa la Guerra Civil, encara es feia, però l'alcalde de llavors va decidint qui trenar els carrers. I això de fer falla era una conya, perquè li bordava els carrers de cendra, perquè no sé què, perquè empaitaven a les noies, els nois empaitaven a les noies amb la falla encesa per espantar-les, i aquell senyor s'ho va agafar malament i va decidir prohibir el fer falla. Jo vaig entrevistar una banda de gent grans que els hi sabia molt de greu haver-ho perdut, però no tenien, no van, encara no han tingut l'esperit que heu tingut aquí de restaurar. Us explico una altra cosa, restaurada, per exemple, que és d'enguany. Enguany es farà per primera vegada. Fins a la Guerra Civil, la gent havia convertit algunes coses de la Fia Falla, algunes coses, en superstició. Per exemple, això de dir, fem una pregària al sol perquè els dies no es facin més curts. Els veganesos estaven convençuts que el sol, que el dia es tornava més llarg perquè es feien la Fia Falla, sinó el món de corcoll. Doncs una de les altres supersticions era que els nens de petits cremaven una falleta petitona al balcó i a les finestres de les cases. Quan ja eren una mica més grandets la cremaven davant de casa. I quan hi eren adolescents, ja corrien per tot el poble. Per tot el poble, pel seu barri, per com volien. Aquestes falles als balcons, en aquell moment es podien fer perquè la gent tenia el foc a terra, no tenia por del foc. A vegades les branes eren totes de ferro. Els ferrers d'allà s'hi havien esmerçat, no hi havia branes de fusta, molt poques, però n'hi havia dues. La del fuster de l'Oreix i la del fuster d'escriu, però tots els altres, perquè ells feien propaganda de casa, però tots els altres eren de ferro. Llavors, això es va perdre per la guerra, perquè l'alcalde va opinar que les falles feien, en veganès abans deien cendra, ara es diu cendra, feien cendra, queia sobre la gent, etc. Però això havia sigut molt maco, perquè he trobat amb documents antics, les memòries d'un mossèn Andreu Rovira, que el 1916, això ho vaig trobar al Consell Superior d'Investigacions Científiques, allà enviava unes informacions de les festes del poble, doncs deia, és que no us imagineu com queda de magnífic el poble quan els nens encenen les falles, perquè és que no hi ha il·luminació artificial, encara no hi ha electricitat, per tant, inclús després, quan va venir l'electricitat, no donava per gaire i es fa totes les façanes il·luminades. Però, esclar, amb el temps, hi va haver electricitat, la gent va començar a tenir cuines econòmiques i no tenien foc a terra, va començar a agafar por a tenir foc als balcons, i de mica en mica va quedar com una cosa antiquada i rara. I aquest any, per primera vegada, no ens deixen recuperar els focs als balcons. Això ja ens ho hem tret pel cap, ja no ens ho van deixar fer. Quan vaig fer la proposta de recuperació de la Fia Falla, vaig dir, bueno, doncs s'ha de tornar a fer la baixada, s'ha de fer això, s'ha de fer allò, doncs això no ho van deixar fer, van dir, bueno, vostè no. Però aquest any els nens de 5 a 6 anys, si volen, podran anar a un sol balcó de la vila, al balcó de l'Ajuntament, a cremar la seva falleta, perquè simbòlicament recordarà el que s'havia fet, perquè la història sigui present, perquè tots siguin presents. Però és que això, com ho diria, jo al parlar amb vosaltres m'he adonat que guardàveu com un tresor la llei que havíeu cremat a la vostra joventut, i això és el que esteu transmetent ara amb aquests nanos que ho fan. Aquestes falletes que aquests nens cremaran a balcó quedarà com un tresor de record. D'aquí són 50 anys, quan tots estarem molt jubilats, què passarà? Que diran, jo sóc d'aquells que vaig cremar a balcó de l'Ajuntament. És un afegir una mica de riquesa al tresor de records que tots tenim de la Fia Falla o de la Lei a Lei, perquè és això, teniu un tresor de records. A mi m'agrada molt la vostra cançó, perquè és una cançó lligada amb el Nadal. El Nadal també és el dia que abans, més que ara, es menjava pollastre, que aquell temps eren uns pollastres diferents, eren més bons. Per què eren més bons? I potser perquè eren més escassos. I esclar, es guardava el pollastre el dia de Nadal i per Sant Esteve, i bueno, i l'endemà ja no explicaven què. Però en tot cas, la cançó té molta gràcia. Nosaltres tenim una cançó molt més petita.
I això també s'ho hem solucionat d'una manera que ens ha anat molt bé. A vegades diu, fia falla, que Nostre Senyor ha nascut a la palla. Així ja es veu que va ser el suggeriment d'algun mossèn per dir alguna cosa vinculada amb el Nadal i va tenir èxit i tothom diu això. Amb el pas dels anys, la gent li costa molt de cantar. Abans la gent cantaven per tot. Cantaven a les celebracions familiars, pels aniversaris, per als dinars de festa major, cantaven per tot. I ara no canten per quasi bé res, perquè ja quan volen cantar posen la música de llauna i s'ha acabat. Llavors ens trobàvem que fèiem una fiafalla silenciosa. Vaig proposar que s'havia de recuperar una música. I vam estar de sort que el meu especialista en música tradicional i popular, en aquest cas la Neus Simón, doncs la vaig acompanyar amb la filla de l'últim campaner, que hi havia hagut a vegades perquè amb el toc de campanes agafés algun ritme, que intentés amb això de la fiafalla, que Nostre Senyor nascut a la palla, descobrir-hi una mica de música. De manera que fes una música que els que cantessin els hi lligués, i els que no cantaven els hi agradés. Bueno, us explico una de bona. Clar, la música és del 2003, i jo de tant en tant, cada any, que és tant també, doncs vaig a l'escola a explicar-ho, i intentant engrescar per més coses. Ja us explicaré que he fet més coses, perquè això es va enriquint. La vostra tradició, que ja és prou rica, i el del ball ho he trobat una meravella, també es mirarà enriquint. Doncs em va sortir un nano que jo ja hi havia predicat, no dic predicar, però explicat quan era petit, i clar, ara està, aquest nano està fent batxillerat. I em deia, parlàvem de la música, diu, sí, la música de tota la vida, la música de tota la seva vida, clar, amb 17 anys l'ha escoltat tota la seva vida. El que esteu fent ara, deixa posin, i d'aquí a molt poc temps serà de tota la vida, haureu convertit, haureu recuperat una història, enriquit l'ànima popular, si és que es pot dir ànima popular, i diguéssim, crear una nova tradició que esdevindrà i s'enriquirà amb el pas dels anys. I estareu més arrelats, i us en sentireu orgullosos, i us en sentireu molt, molt, molt gavellins, segur, segur que sí. Quasi bé no tinc res més a dir, però us faré algunes reflexions, i és que la festa és molt integradora. A la festa, va molt bé que hi hagi dues coses, que no hi hagi cap sector del poble que se'n senti exclòs pel motiu que sigui, ni per qüestió social ni per qüestió d'edat. Hi ha d'haver, tothom s'hi ha de sentir potencialment partícip, tant de totes les edats com de tots els sectors socials, perquè una de les qualitats de la festa és que és integradora, que tots se la sentin seva. És l'assegurança més gran que perduri. Però és que l'assegurança més gran és que s'ho passin bé. O sigui, que no... La lei, la fiafalla, no només són festes per ser vistes. Tu vas al Carnaval de Venècia i tu ets un espectador i molt pocs es disfressen i fan. Tu ets un espectador. A la lei, tu pots ser un espectador. Però, sobretot, i si vols, sense que ningú te'n pugui privar, tu ets un actor, tu estàs a dintre, per tant, la portes a sobre, és teva, ets un partícip, ets un més. Gairebé he de dir que una de les coses que jo recomano, i no és pas que estigui tirant per casa, però una mica sí, és que si podeu, si voleu, si us ve bé, fem un llibre. Aquest és el primer llibre de la fiafalla, n'hi ha tres. No ho dic per res, no ho dic per res de propaganda del llibre de la fiafalla, ho dic per una altra cosa. Quan fas un llibre, recordo el primer que va ser un llibre d'investigació, doncs jo aquest llibre el sé pensat per un tribunal i el van premiar i tot el que va fer. Va ser un llibre d'investigació perquè no teníem res. Però per fer aquest llibre vaig fer... no va arribar a 200, 190, no sé quantes entrevistes a gent gran. I quan va sortir, encara em va sortir aquella iaia, m'ho haguessis dit perquè no sé què, m'ho haguessis dit perquè no sé quants. En el fons tots deien el mateix, però si hi ha un moviment per recollir dades,
que dius, a la llarga fan un llibre, segur que surten les que ja sabem i algun altre que s'ha escapat. Fer un llibre és una excusa fantàstica per fer sortir a la superfície coses que la gent no les diu perquè ja les dona tant per suposades que no les diu. Però són suposades, no són veritat. A vegades s'explicava, no, mira, perdoneu, és que l'origen de la FIAFAI és que hi havia els nois que anaven a la fàbrica de Can Parareda, una fàbrica molt antiga que feien llanes, i a vegades doncs, hi ha riquesa de llana perquè hi ha pastures, vull dir, ja a l'edat medieval es feien llanes, doncs, i després es van mecanitzar. Doncs és que els nois anaven a buscar les noies a Cal Parareda en falla. Ahí ve d'aquí. Sí, home, és molt més antic això. O no és que anaven a rebre els senyors de falla que baixaven de la torre de falla. No els anaven a rebre. Vull dir, els senyors de falla eren els que presidien la baixada. Però la falla, molt probablement, era anterior als senyors de falla. Perquè, de fet, la falla surt citat als documents quan la torre de falla encara no estava ni edificada. O sigui, la torre de falla és del segle XII i el primer document és del segle X. O sigui que és anterior. O sigui que la sabidoria popular justifica l'origen, perquè necessita justificar l'origen, que no vol dir que sigui el de debò. Però, bueno, recolliu-lo tot, perquè segur que hi haurà algú que us explicarà això. I tots tenen sentit. Clar, si tu saps, si tu sents que hi ha algú que et diu que anaven a la fàbrica de Cal Pedrera, bueno, tu ja saps que allò passava. O que baixaven els senyors de falla, tu ja saps que allò passava. Però saps que ve de molt, molt més antic. I que no us espanteu perquè la llei a llei tingui transformacions. S'ha d'adaptar al poble que li dona vida. I si el poble que li dona vida tira per aquí, tira per aquí. Si tira per allà, tira per allà. Jo tinc molta confiança en una cosa, de tots els folcloristes hi ha alguns que m'agraden molt, altres menys, i de tots els filòsofs igual. Hi ha en Jung, com a filòsof, que parla molt de la sabidoria popular compartida. De manera que tots vosaltres, en aquest cas, d'una manera o altra, sabeu a dintre vostre què és la llei a llei. I si surt algun estiribot d'algun invent que no colla amb la festa, segur que no arrela. És a dir, tant a la FIAFAI, ara poso un exemple més exagerat, a la Betum, que és una festa molt massificada amb molta gent de fora. El fer ximple també té la seva escola, hi ha coses que no colen, perquè això tots vosaltres sabeu què és el que s'avindrà amb la tradició o amb l'evolució de la tradició i aquelles coses que no encaixaran i que quedaran en l'oblit. A vegades, un regidor de cultura amb molt bona intenció doncs es va inventar, va llogar uns cavalls i va unes disfresses i es van disfressar de senyors de falla medievals amb la corona i tot de senyors que baixaven del castell de falla, que no baixaven del castell de falla, baixaven de l'entrada del poble mateix perquè era massa lluny. I, bueno, de moment quedava molt maco, però només va durar 4 o 5 anys perquè passava una cosa molt punyetera. La FIAFAI és una festa per ser participada. No era només una festa per ser observada. I no va arrelar gens. I quan vam fer la... Bueno, quan em van encarregar la proposta de reforma i es va començar a aplicar la recuperació de la baixada i això, va quedar en un racó i no hi va haver ni piu, ni una persona que digués, ostres, quin greu em sap. Bueno, sí, la que feia de bronesa, jo de fer de bronesa li agradava. Però de seguida es va posar en això. I hi ha encara una altra similitud amb vosaltres, i ja acabaré perquè no voldria fer-me més pesat. I és el tema eclesiàstic i el tema de religió. Nosaltres, al Berguedà, no tota la comarca, però sí nosaltres que som al Berguedà, hem sigut sempre a la zona perifèrica del Bisbat d'Urgell, els més allunyats, i després, quan es va fer de nou el Bisbat de Solsona, també vam quedar en un racó. Ara ningú se'n recorda gaire, però els bisbats abans eren tan grans que tenien unes petites demarcacions que es deien presbiteriats.
I quan després del Concili de Trento es va prendre la decisió eclesiàstica de que aquestes coses de culte antic que anaven vinculades al Nadal, però que no encaixaven gaire amb l'ortodoxia catòlica, que anessin quedant suprimides, ja a la major part de puestos es van perdre. És a dir, segur que hi havia més llocs que feien això. Però els arxiprestats, els cultes que consideraven que eren culte local i que al treure'ls els hi posaria més problemes que no pas mantenir-los, els hi van deixar mantenir. De manera que la FIAFAIA, com que vegà era d'arxiprestat de vegà, doncs es va convertir en una cosa local i no hi havia problema. No hi havia massa participació eclesiàstica, que he vist que aquí a la Llei ho he anat demanant i tampoc. De fet, quan investigava l'arxiu de Solsona, anava mirant papers i no em sortia res, hi havia l'arxiver, mossèn Enric, i li va dir, mossèn, és que a les Consuetes, que és un llibre que tenen totes les parròquies i que és obligatori de tenir, la Consueta és on s'escriu el que fa aquella parròquia. I quan un rector plega, li passa la Consueta amb el rector que ve nou perquè sàpiga què ha de fer. I que sàpiga que per Sant Martí fan això, que per Santa Fe han de beneir el terme, que per Sant no sé què, o per Sant Antoni i vosaltres, feu no sé què. És la tradició. Les Consuetes, jo li diria, però com és possible que no em surti la FIAFAIA enlloc? Em va dir, miri jove, la FIAFAIA no generava cap ingrés a la parròquia, no generava cap despesa, no trobarà ni un paper. I així es va ser. O sigui, tots els mossens cobraven per la feina, o sigui, cobraven per les misses que deien, cobraven per anar a beneir, cobraven per anar a extranunciar. Estava el mossèn, el seu jornal anava d'això. Però a la FIAFAIA no hi feien res que donés ingrés, ni que donés despesa. Per tant, no va deixar rastre, que és el que es passa a vosaltres, i el que passa a moltes festes populars. Qui organitza? Organitza el poble. No queden actes de reunions, no queda res. Avui dia sí que quedarà. Jo felicito molt a l'obreria de la Mare Déu de l'Esperança. I perquè, per haver fet això, i perquè hi quedi rastre, dir que sempre que pugueu retorneu els orígens, sempre que sigui possible retorneu els orígens, perquè segur que anireu descobrint petites coses que permetran renovar-la a la manera, a la vegada que mantenir la història. I finalment només dir que m'agrada molt que estiguem agermanats amb aquestes dues festes, que per mi ha sigut una sorpresa que a l'altra banda d'aquesta bassa que ens separa o ens uneix segons aquest mar que ens separa o ens uneix segons com ens ho vulguem agafar, doncs hi hagi un poble que manté aquestes arrels, que els manté, i que darrere d'això hi ha moltes paraules per dir-ho, però ho podríem dir una paraula ben planera. Moltes d'aquestes tradicions, com aquesta mateixa recuperació que heu fet, es mantenen per identitat, perquè sou gavellens, i per tossuderia. I felicitats, i crit per molts anys.